Dos partits i dos victòries és el balanç de l'equip sènior del Cullera Forbal, que el passat dissabte va derrotar la Universitat Politècnica de València B per 39 a 8, en un encontre disputat al camp Juan Palomares Corella. Han jugat els sub-16 a València, el poliesportiu del Saler, i han guanyat el segon equip del CAU València, els han guanyat bé, han tingut una primera part molt bona, i també hem guanyat en la categoria de sub-14 a les Abelles. La resta de categories, que són sub-12, sub-10 i sub-18, aquesta setmana descansaven. Els equips van ja agafant cos ja, perquè portem pocs partits i una pretemporada ja llarga, no? O sigui, i ara és el moment ja, pues, d'anar ja ensamblant-se i anar guanyant, i anar disfrutant, clar. Sens dubte que el millor del partit va ser la primera part oferida pel conjunt blanc i blau, al final de la qual s'arribava amb un parcial de 29 a 3. En este primer període es van poder veure boniques jugades. A més, l'equip es va mostrar perillós quan obria el baló a la mà amb criteri letal en la línia de 22 contrària i amb un ritme de joc notable. Els sèniors enguany estan treballant molt perquè ja estan entrenant molts dies a la setmana i n'hi ha il·lusió en l'equip. Hem tingut 8 o 9 jugadors que han pujat de juvenils al primer equip. Això, la conjunció en els veterans i la dedicació dels entrenadors i de tots plegats està fent que de moment avui estem fent un gran partit, diria jo. Estem obrint el baló a la mà i de moment estem guanyant. Crec que són 24-3 i encara no s'ha acabat la primera part. Seria el segon partit guanyat de la temporada, 2-2, perquè en tinguérem un altre que estava ajornat. I la qüestió és que la gent disfrute i que l'equip vagi conjuntant-se, perquè hem patit tots molt els últims anys en una plantilla curta i enguany tenim molts més efectius, vaja. Bon treball dels entrenadors Simon Artiles i Rafa Beltrán, així com de tots els jugadors. Estem segurs que este futbol renovat, mescla de veterans i jovens que han accedit al primer equip, pot donar moltes alegries a l'afició de Cullera si continua treballant com fins ara.